Només una cosa és que volíem dir de la presència de la Marina Garcés aquí avui, que ens fa molt contents. Aquesta secció forma part de, seria la, diguem, la segona secció d'aterratge conceptual, però també en qüestions pràctiques de les quals ens parlarà la Marina. Els temes que anirem tractant en el curs. La Marina Garcés, no cal que se la presenti molt, però m'agradaria més aviat explicar per què volem que estigui aquí en aquest curs. No? És filòsofa, és professora a Saragossa, a la Facultat de Filosofia de Saragossa, però és molt barcelonina, no només perquè visca a Barcelona, sinó perquè està molt vinculada a molts espais de la ciutat. Ens interessa molt com a filòsofa, amb una capacitat de mobilitzar pensament abstracte brutal, i a més amb un punt estètic que està molt bé, que fa que els textos siguin molt interessants de llegir, molt agradables també de llegir. Té una dimensió eròtica, diguem-ne, o hedonística, que li deia l'altre dia, que sempre és. Però sobretot també com a filòsofa compromesa amb l'experiència. Ella ha treballat sobre i amb grups de treballadors i treballadores, intentant captar malestars, aspiracions, però ha treballat també amb gent del món de les arts. Per exemple, últimament ha estat vinculada amb el món de la dansa, amb una preocupació sobre la qüestió del cos, que és important al món de les arts, però fora del món de les arts també. Si dic alguna cosa que no et sembli bé, després ho corregeixes i ja està. Desmentiré tot. I està en molts espais de trobada, de debat, d'acció a vegades nocturna, no sé si avui ens en parlarà de l'acció nocturna a la qual es dedica. Espai en Blanc és un dels espais, valga la redundància, que s'haurien de citar en aquest punt, que ella coordina amb altra gent des de, crec que, a principis del segle, del 2001-2002, una cosa així, no deu ser. Per altra banda, ha buscat, i ara ho veurem de seguida, ha buscat mitjans d'expressió que els receptors de la seva feina ens permetessin també una penetració dels seus missatges més epidèrmica. I això potser és el que explica, entre altres raons, segurament, la seva incursió en el món del cine, on ha col·laborat en diversos projectes. A mi m'agrada moltíssim, moltes altres coses també, però sobretot m'agrada moltíssim una pel·lícula de la qual avui ens parlarà, que és El taxista full, del 2005, que si no heu vist, recomano molt i molt que la veieu, que a més és importantíssima per la qüestió dels treballs, tal com la veritat ens agrada seguir. Bé, l'altre dia parlàvem de la possible, i també hi havia intervencions al públic, al públic entre els assistents, sobre la construcció d'un nosaltres, no? De com, on, per què. Doncs bé, el 2002 va publicar un llibre que es titula En las prisiones de lo posible, que jo el vaig llegir com una mena d'avís sobre les possibles trampes, no necessàries, però sobre impossibles trampes, en la nostra articulació dels nostres discursos suposadament alternatius. Bé, compte, ens deia ella, que hi poden haver-hi possibles trampes. I ara el 2013 ha publicat un llibre que és molt llegit, ara de fet un cos que hi ha una persona aquí que l'està llegint, que és Un mundo común, com l'altre, editat per Ediciones de Bellaterra, sobre el compromís amb l'aquí i l'ara, un compromís indefugible, perquè si estem aquí i ara, no? Entenc que ella ens diu, i amb la gent de l'aquí i l'ara, i sobre la necessitat que davant de l'evidència que estem aquí i ara junts, doncs què tal si fem alguna cosa en comú, no? També al món dels treballs, i per això volíem que vingués la Marina Garcés avui a parlar-nos d'aquestes qüestions, no? El món dels treballs, que ja vam dir l'altre dia, que s'ha de definir en plural, en treballs n'hi ha molts, no? Treball, no vol dir només ocupació en clau capitalista. També ens interessava que vingués, i acabo, perquè ha tingut i té un contacte amb tradició profunda, amb tradicions autònomes, el món de l'autogestió. I bé, em sembla que comença a ser evident que existeix la possibilitat de que anem generant espais, diguem-ne, de fertilització mútua entre moltes tradicions emancipatòries que no sempre s'han trobat, no? No han volgut, o no han sabut, o no han pogut trobar-se. Bueno, a DESC, en general, i arran d'aquest curs, volíem realment crear un espai, un veritable espai de fertilització mútua, sobretot en èpoques de confluències com la que suposa que estem, confluències que volem que siguin substantives i no només retòriques. No? Doncs bé, en aquest sentit, tenir la Marina Garcés venint d'on ve i fent el que fa, ens semblava, avui aquí, ens semblava una manera gairebé millorable de treballar en aquesta direcció. Per tant, ja no dic res més. Aquestes eren les raons per les quals volíem que la Marina vingués, no només perquè se la conegui molt, sinó perquè encaixa molt amb les preocupacions aquestes. Quan vulguis, i després ja farem el debat necessari. Gràcies per haver comptat amb mi en aquest curs.
El David tenia un sentiment d'això, de necessitat, per una banda, de fer confluir, fer trobar, fer xocar, perquè confluir també pot ser xocar i està molt bé, discursos, experiències i relats i nocions i tradicions diferents entorn a la qüestió del treball, i crec que part de la meva funció era obrir potser una perspectiva diferent en aquest sentit, però alhora molt pròpia i molt propera a les experiències properes en el temps i properes en l'espai que han tingut lloc a Barcelona les darreres dècades. Evidentment, per la presentació que he fet i pels que em conegueu una mica, no sóc ni parlaré en tant que experta en temes de treball, ni de dret laboral, ni de polítiques laborals, és a dir, hi ha molta altra gent en aquest curs que farà això molt bé, sinó des d'un doble lloc, que crec que és el que ha explicat molt bé el David a la presentació, que és, per una banda, la meva participació des de fa molts anys en col·lectius i moviments que han dut a terme una crítica radical al treball, però no només al treball, com intentaré explicar, sinó sobretot a la misèria de la vida quotidiana, de què estan fetes, no?, aquestes vides quotidianes que d'alguna manera ens fan miserables, encara que potser ens donin una vida laboral, i com hi ha hagut col·lectius, expressions, formes de vides aquí, en aquesta ciutat, que hem dut a terme doncs, una exploració, una crítica i un intent de trencar, no?, i aquesta misèria de la vida quotidiana. Parlo de col·lectius com... Bueno, aquí no es veu, ens ha quedat la pàgina, així com Dinero Gratis, per exemple, que és un col·lectiu en el que jo vaig participar molts anys i que vam fer moltes coses entorn d'aquesta qüestió, des dels anys 2000 en endavant i una mica endarrere. Però no només estic aquí com a activista, diguéssim, sinó també per la reflexió que crec que puc aportar, una reflexió més filosòfica i que té a veure amb la pregunta per la vida digna, que és una vida digna en un món comú, que és una mica el fil en el que en els últims anys he escrit, he treballat, he compartit, he donat classe, he obert doncs, diferents canals d'expressió dins i fora de les aules, dins i fora dels espais de trobada, també en els mitjans de comunicació, etc. És a dir, que des d'aquest doble pla, que per mi no està gens separat, és a dir, l'activisme i el pensament i l'activisme per mi són dues cares d'un mateix compromís, intentaré parlar d'aquest títol que em van proposar Treballs i vides en comú. Crec que un curs que comença amb en David Casasses, que és una de les persones de referència entorn a la qüestió de la renda bàsica, no? Com pensar-la, com formular-la, com defensar-la, com argumentar-la, com dur-la a terme, i que acaba amb una conferència del Guy Standing, no? L'autor d'aquest llibre sobre el precariat i sobre els drets i les cartes de drets del precariat, intueixo que és un curs que d'alguna manera tindrà com a fil conductor o com a eix conductor la distància que s'ha produït entre vida i treball, no? entre vida vivible i vida laboral. No? Crec que part, quan diem no hi ha feina o hi ha escassetat de feina o el precariat, no?, d'alguna manera provoca misèria en la vida quotidiana, com trobar solucions que no passin només per la vella cançó de crear més riquesa i més llocs de treball, perquè ja no ens creiem aquesta solució. Tot això el que estem dient és que s'ha obert un gap, una gran distància entre vida i treball, entre vida vivible, entre vida laboral i per tant també entre renda i feina. No? D'on la renda, el que vinculava renda i feina era el salari. No? El salari és l'enllaç entre una cara i l'altra de la vida. Bé, doncs quan tot això entra en crisi, què fem? Quines solucions trobem? I quines solucions trobem que siguin dignificadores, que siguin emancipadores i que siguin transformadores de la vida personal i col·lectiva. Per tant, en aquesta distància entre vida i treball sí que crec que tinc coses a portar en aquest curs des d'aquest doble pla que us deia, des de tota una experiència col·lectiva, activista, de crítica a la misèria quotidiana i alhora des de les meves pròpies reflexions filosòfiques entorn de la vida digna en un món comú. El que voldria fer en aquesta intervenció, més que grans reflexions molt genèriques o molt allunyades de l'experiència concreta, és quasi un propòsit molt concret, i després me'l discutireu o no i en podem parlar, que és
vincular aquesta reflexió sobre la distància que s'ha obert entre la vida i el treball a la tradició de lluites que d'alguna manera en diem de refús del treball, de refús del treball, que han tingut lloc a molts diferents moments de la història, però molt concretament en les últimes dècades del que se n'ha anomenat la societat fàbrica, no? La societat fàbrica, és a dir, el capitalisme industrial, clàssic, disciplinari, rígid, no? On la classe treballadora és bàsicament classe del treballador industrial en les seves diferents escales i tamanys. Entra en crisi, es dona en Europa, i aquí també, una mica, de manera una mica més tardana que en altres països europeus, es donen doncs, tota una sèrie de moviments, alguns organitzats, alguns espontanis, alguns col·lectius, alguns més individuals, de refús del treball, no? De refús del treball com a argument de lluita, com a descobriment personal i col·lectiu i com a transformació radical de la subjectivitat, no? De la subjectivitat política i de la subjectivitat social. La pregunta és, i perquè evidentment la meva intervenció no vol ser testimonial, sinó partir d'aquestes experiències de refús del treball per preguntar-nos, té sentit seguir o tornar a reivindicar o vincular-nos d'alguna manera amb aquestes experiències de refús del treball en uns temps en el que el que vivim és més aviat el que se'n diu l'escassetat de feina, és a dir, de treball remunerat, que no vol dir de treball, perquè de treball n'hi ha molt, de treball remunerat, és a dir, de vida laboral, de vida salarial, de vida digna a través del treball. Quan tot això falta, quan estem en temps de precarització de la vida, és paradoxal, no té sentit dir doncs refusem el treball si no en tenim. Però és que potser aquesta no és la bona formulació de la nostra situació, de la situació del nostre temps, i potser, i serà la hipòtesi que vull intentar argumentar i discutir amb vosaltres, potser el que està passant avui dintre d'aquesta situació de crisi del mercat de treball, dit ja en termes més explícits, és que les respostes que busquen construir d'alguna manera col·lectivament formes de vida en comú, aquestes vides en comú que hi ha en el títol de la meva intervenció, tenen molt més a veure del que es pensen, del que conscientment pensem, amb les lluites que van tenir lloc en aquests anys de refús del treball. És a dir, intentaré vincular i argumentar que les maneres com avui, a través de la cooperació, de la col·laboració, del cooperativisme, de l'economia social, de tot aquest magma, no, d'experiències que col·lectivitzen d'alguna manera el problema de la vida i donen respostes col·lectives a aquesta qüestió, el que estan fent és actualitzar i portar més enllà la tradició que n'havíem dit de refús del treball, les lluites d'escapada, no, de sortida, de fugida de la fàbrica dels anys 60 i 70. I el fil de l'argument, ja l'avanço perquè el puguem anar pensant, és que si alguna cosa estava passant, si alguna cosa estava en el centre d'aquesta fugida de la fàbrica de tots els treballadors, sobretot més joves dels anys 60 i 70, no era tant allò que des de la tradició més francesa se n'ha dit, no, el dret a la mandra o la societat de l'oci o tot aquest tipus de coses, sinó que era sobretot, i crec que aquí està la clau de la qüestió, un refús de la subjectivitat capitalista, no? Que articulava, que donava identitat i que sometia el treballador en una relació de poder i en una relació de subordinació al capital, no? I als interessos del capital. Per tant, el refús del treball no és tant tot aquest folclorisme del 68 amb el que s'ha absolutament neutralitzat el que va passar del 68 al 77, com si tot fos un crit a l'oci i a la diversió. El que hi havia era un refús profund d'una subjectivitat sotmesa, d'una subjectivitat capitalista i, per tant, un gest emancipador, un gest alliberador, no només un gest en fuga, no? Per tant, veure la fuga com a emancipadora és el que intentaré argumentar i posar en relació amb fenòmens que ara semblen tot el contrari d'una fugida, semblen, perquè el que agafen són formes i expressions d'un compromís amb lo social, d'un compromís amb els altres, d'un compromís amb el comú, amb la comunitat, etc, etc, però per mi són dos cares
que s'empenyen l'un a l'altre i que tenen molt més a veure del que podem pensar. Per tant, començaré fent una petita i breu memòria d'algunes expressions en les que es recull aquesta tradició de refús del treball i després tiraré endavant o desenvoluparé aquest argument cap als nostres dies. Vull començar per un petit vídeo que potser molts de vosaltres coneixeu perquè és molt, molt, molt conegut, que expressa molt bé, diguéssim, és l'expressió més popular i més de sentit comú i menys organitzada, però més comuna quasi, del que podem entendre com a refús espontani i íntim del treball. La verdad sea dicha, el abuelo no dejó un duro, deudas, y claro, a la familia no nos ha quedado otra alternativa en la vida más que practicar ese noble arte que practica el 99,9% de la humanidad, que es el trabajar. El trabajar, ya saben ustedes, con todo lo que el trabajo conlleva, el trabajo dignifica al hombre, el trabajo te honra, el trabajo te realiza, el trabajo te pule, te abrillanta, te da esplendor. Trabajo en la hostia, el trabajo hasta te pone cachondo, diga yo. Hay que ver lo cachonda que va la gente a trabajar a las 6, 7 y 8 de la mañana. Todo el mundo cantando y bailando por la calle. Vamos a trabajar, la, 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 la. ¿Dónde vais con esa marcha matinera? A trabajar. No he podido dormir en toda la noche esperando este momento de gloria. Y en los medios de transporte, todo el mundo pegado, junto, porque se quieren, señoras y señores. Y algunos hasta van en caravana, nos queremos. Jaleando al conductor para que llegue pronto, para ser conductor. Y el otro, cu, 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 ru, cu, cu. Semejante funcionamiento social, coño, lo tenían que colgar de los huevos así del techo, ¿sabes? Y hacerle girar como las aspas de un ventilador tropical. Con una cadenita, riquiriquín, riquiriquín. Vaya pedazo de hijo de la gran puta, oye. Que vayan a la mierda con el trabajo, la dignidad, la realización. Se lo metan todo en la punta del nabo, a ver si les cabe. Bimba, les explota y le quedan los huevos colgando en los campanarios. Que vayan a engañar... Es verdad, hombre. Qué fuerte. Que vayan a engañar al coño de su abuela. Trabajo dignifica, el coño de tu abuela dignifica, mamón, con acento en la M, para joderle. Ganarás el pan con el sudor de tu frente, con el sudor de tu polla lo voy a ganar. Qué bestia, nene, qué bestia. Se me calienta la boca. Y eso que está la tele y voy cortado. Pues nada, señores y señores. Trabajo brillante, el trabajo de pule. Aquesta és una... Crec que és un gag molt conegut dels Rubianes que recull, no?, tota aquesta protesta, tot aquest refús del treball i de la moral del treball, no? Aquest vincle entre treball i dignitat que espero que acabem desvinculant del tot al final d'aquesta xerrada, no?, i que puguem pensar-nos dignes, com a vides dignes, no només a través de la submissió laboral, salarial, al mercat del treball, no? Aquest és un punt de partida. Evidentment, això té expressions d'altres tipus que passen per un altre tipus d'universos, de lluites col·lectives i d'experimentacions i de respostes més conscients, més explícites en termes emancipadors, en termes de transformació. I he portat dos materials, dues pel·lícules, amb les que, de diferent manera, perquè tot i excepte aquest, que és conegut de tothom, he buscat estirar de materials propers, no?, de coses, i les dues pel·lícules de les que ara passarem un tall són, i he tingut relació directa d'alguna manera amb El taxista full, que és de la que veurem ara al començament. Va ser un projecte col·lectiu que vam realitzar junts, tota una sèrie de gent entorn d'un director de cinema que es diu Jordi Soler, firma Jo Sol. Es va estrenar el 2005, però la vam estar fent durant ben bé 5 anys, del 2000 al 2004, fins al 2005 que es va poder estrenar. Un projecte col·lectiu de veritat, és a dir, no va haver-hi intervenció de cap productora fins que el producte va estar fet i només va caldre distribuir-lo. No va haver-hi diners, no va haver-hi finançament que no fossin recursos compartits.
I el que es va plantejar és una història que potser també molts coneixeu si l'heu vista, que és precisament la trobada generacional entre el que en aquell moment en dèiem un aturat de llarga duració, ara aquesta terminologia em sembla que ha desaparegut perquè ja no, ja no hi ha aturats de curta duració, simplement aturats és una situació de la que s'entra i se surt contínuament, i d'un aturat de llarga duració, per tant una persona que ve de la reconversió industrial de Barcelona i que queda fora, queda exposat, queda nu, no?, en la societat sense cap altra forma de tornar-se a vincular a la societat que no sigui per cultura pròpia a través del treball, i per tant s'inventa una solució. És una història que és una història real, és un home que va estar robant taxis aquí a Barcelona per poder treballar, és a dir, no, emprava, ell diu, emprava una eina per la policia, robava un taxi per guanyar-se dignament els diners que volia portar a casa treballant, no? Per tant, la moral del treball el converteix en un delinqüent. Aquesta història, que és una història real, la vam creuar amb una altra història real, que era la dels nostres moviments col·lectius que buscàvem escapar de la misèria de la vida quotidiana, que buscàvem escapar del règim del treball a través d'un altre tipus de pràctiques, també il·legals, com eren l'ocupació de vivendes, la reapropiació de béns i altres no tan il·legals com anar a recuperar menjar, per exemple, com surt en algun moment de la pel·lícula als mercats, és a dir, compartir recursos que s'alliberen del mercat, no? El mercat de la vivenda, el mercat de l'aliment, el mercat laboral. La pel·lícula és un documental ficció, el que planteja és què passa si aquests dos mons es troben. S'entendran, no s'entendran, què tenen a dir-se, s'estimaran, no s'estimaran, quines relacions de complicitat teixiran, fins on es podran ajudar, fins on es podran trobar. No? És possible trobar-se, no?, en aquesta doble experiència del treball. Això és el que planteja la pel·lícula. Els que l'hàgiu vist ja sabreu què hi passa, els que no, no us ho explicaré. Només volia posar el començament, on aquest home, el taxista Full, aquesta era la denominació real que li donaven la resta de taxistes de Barcelona, Full és fals, no?, amb argot, el taxista Full ens explica amb unes primeres paraules la seva situació. A Barcelona me vine con 12 años. Nos vinimos porque la miseria era muy grande, muy grande. Por eso ahora cuando se habla de la emigración y todo esto, yo pienso, pues es lo mismo, es igual. Porque lo único que cambia son las personas. Pero el hecho de que las personas sean de un país o de otro país, esto es lo de menos. De los 12 a los 14 años fui a la escuela y a los 14 mi padre me dijo que tenía que trabajar, hacía falta dinero. Así que empecé a trabajar. Al principio de llegar aquí, en un piso de unos 60 metros, vivíamos 20 personas. 20 personas. Y a las 10 de la noche no se escuchaba una mosca. Todo el mundo se levantaba a las 5 o a las 6 de la mañana porque había que trabajar, había que trabajar. Pero yo pensaba, esto no puede ser que uno nazca para esto. Que la vida sea esto solo no puede ser. No saben nada, yo no sé. Dígame usted algo. Sí, son las señoras de limpieza. Hay dos señoras que quedan a limpieza. ¿Qué tengo que hacer con ellas? ¿Llevarlas a dónde las tengo que llevar? I aquí el tenim en la seva aventura, com dona resposta a que la vida sea solo eso no puede ser. No? Aquí és on vull anar una mica, a aquest cor, no?, de la protesta, no?, del refús al treball, que no passa tant per una ideologia, diguéssim, política que clarament visualitzi, no?, qui és l'enemic, qui és el poder, qui és l'amo, etc., sinó un desig de vida, un desig de vida vivible, no?, un desig de vida de dir, és que la vida sigui això, tot el que he explicat, no?, com es vivia la condició treballadora, que la vida sigui només això, no pot ser. Aleshores, aquest desig d'alguna cosa més, que és el que podem dir, això, una vida vivible, una vida digna, una vida bona, un bon viure, en diem ara, no?, reprenent els termes que ens venen d'altres cultures, què vol dir? I això és el que es posen a buscar des de diferents llocs els diferents personatges de la pel·lícula. Aquesta alguna cosa més.
Aquest mateix desig, que alhora és un descobriment i que és un descobriment que pot tenir conseqüències, en el tercer material que volia passar, que és el final de la pel·lícula Nomex Presenta, de Joaquim Jordà, que ara us en diré dos pistes perquè les situeu, ens presenta la col·lectivització d'uns treballadors de la fàbrica Nomex de Barcelona, que era una fàbrica d'electrodomèstics del Poble Nou. Presenta, perquè a més acompanya en Joaquim Jordà, suposo que tots el situeu més o menys, el director de cine que va fer molts també tots aquest gènere és una mica del document, entre el documental i el documental ficció, doncs dels anys 70 fins a ben bé a finals finals dels 90-2000, que ja va tornar a ser aquí a Barcelona. En aquest cas, l'any 79, per encàrrec dels treballadors, acompanya amb la seva càmera la col·lectivització de la fàbrica i tot el que passa des de la col·lectivització, els treballadors es queden a la fàbrica, fins a l'abandonament de la fàbrica. És a dir, és una lluita curta que passa de col·lectivitzar els treballadors, la seva condició de treballadors, i passar de ser explotats a ser autoexplotadors, perquè és el que es viu en aquesta pel·lícula, fins a dir, escolta, t'ho pleguem, això no porta enlloc, que la vida sigui només això no pot ser. No? I aleshores acaba la pel·lícula, i per això vull anar al final, aquest principi del taxista full, aquest final de Nomex Presenta, ens n'anem a l'any 79, quan aquests treballadors fan la festa, i ballen, i es diverteixen, en el dia de la seva derrota, en realitat, des del moviment obrer clàssic, però de la seva victòria, tal com ens l'explicaran, que és quan diuen, ens n'anem d'aquí, volem viure altres coses, això ja no porta enlloc. Se cayó toda la tierra, ya acabó. Vale. Llegamos al final marcado con una fiesta que indica final de película y final de una labor de dos años de unos trabajadores en una crisis, y que es una película que no puede perderse nadie, que toda clase trabajadora tenía que verlo, y es una labor de la que tenemos que estar muy satisfechos. Bueno, ahora vamos a amenizar un poquito esta fiesta con un poco de música. ¿Empezamos? Venga, 1, 2, 3, 4. Hacer? Pues realmente todavía no lo sé, pero espero que pueda encontrar algo donde poder vivir todavía, ¿no? Bueno, yo me pienso ir a Sevilla porque yo soy de Andalucía y pienso aprovechar el canal de paro para estudiar magisterio. Lo que tengo muy claro y he sacado esta experiencia es que a mí no tengo que pasar hambre para que me exploten otra vez de la forma que me han explotado, y quiero hacer un trabajo que me guste y que donde esté bien, ¿no? Pero trabajar otra vez, explotarme, ni hablar. Tengo que pasar mucha hambre para hacerlo. Cuando se sabe lo inútil, yo desde luego entrar en una fábrica ni hablar. Pienso organizarme de una manera para poder vivir. Si es posible en el campo, cambiar un poco de vida, porque esto de estar en la fábrica en cadena te anula completamente. Luego los niños no quiero que suban en la explotación que yo he subido, quiero que se desarrollen más libremente. Bueno, en fin, un rollo, vivir en la ciudad es un rollo. Todavía previsto lo que pienso hacer, ¿no? Algo tendré que hacer desde luego si quiero vivir. Desde luego meterme debajo de a trabajar bajo el mando de otros patronos no lo haré nunca. I així es va passant de l'un a l'altre, uns diuen que volen estudiar, uns altres diuen que... Però fixeu-vos, la paraula viure és la que més es repeteix, volem viure. Viure, per una vol dir al camp, per una altra vol dir no tornar-se. Viure i no tornar a ser explotats, no tornar-se a sotmetre a aquest tipus de relacions de poder i que van relacionades amb el... que van intrínsecament vinculades al treball. 20 anys després, del 79, en Joaquim Jordà
quan ja estava aquí a Barcelona, i aquesta segona pel·lícula sí que la vaig viure directament, van a trobar a tots aquests personatges que en aquest final, en aquesta festa, expressen què volen viure o què volen viure a partir d'ara, i el va fer tota una recerca fins que els van a trobar un a un, i va fer una segona pel·lícula, que es diu 20 anys no és nada, on recull, troba, va a trobar què ha estat d'aquestes vides i si tot allò que desitjaven, tot allò que els va portar fora de la fàbrica s'havia complert o no, de quina manera, què havia estat d'ells. Jo us recomano que veieu les dues perquè realment és un, no és que sigui un tros d'història, és que és un document polític, ètic, humà, històric, és una història de la transició espanyola també, del capitalisme industrial, de la reconversió, de tot, o sigui, a través d'aquestes vides anònimes que un dia, perquè han après alguna cosa, han decidit canviar de vida. En aquell moment, quan va fer la segona pel·lícula, em van demanar que fes, que li fes una entrevista, una conversa, alguna cosa a partir de les dues, i vaig estar, parlava pels descosits, vam estar tardes i tardes parlant. Al final, jo que no soc periodista, vaig aconseguir escriure una mena d'entrevista amb ell, que per cert no ho he pensat, però us el puc passar també, és un text molt bonic. I volia llegir algunes de les coses que em va dir i que vaig recollir en aquesta entrevista i que tenen a veure amb tot això que estem plantejant, no? Una de les dues, us llegiré només dues frases seves, no? Diu, en un moment em deia, diu, pel moviment obrer clàssic, Num expressenta, que és aquesta de la que hem vist la festa, era una pel·lícula perdedora. El que per mi era una victòria, per ells era una derrota. Però a Numax, la idea fonamental era la de grup. El que van aprendre és a mantenir la cohesió a través de l'assemblea. I a partir d'aquesta experiència de grup, cada un es va enriquir personalment. És una pel·lícula que no l'hem vista, però és tota, diguéssim, assembleària, no? És una contínua assemblea, a més hi ha uns trossos divertidíssims, no? Assemblees impossibles, gent que està parlant als altres per primera vegada, no? Que pren la paraula, apren a parlar-se en aquelles assemblees. Diu, per tant, i en canvi l'escena final és la veu individual, és la vida de cadascú. I ho diu molt bé, no? En Joaquim Jordà diu, a partir d'aquesta experiència de grup, cada un es va enriquir personalment. Paradoxalment, van aprendre a ser un individu. Lluny del que es diu que la lluita obrera massifica i despersonalitza, a Numax es dona una altra experiència. Uns tenien ja biografia, altres no. Però tots viuen un procés personal a través de la lluita col·lectiva. Cada un surt de Numax amb el seu propi títol. Títol, jo en aquesta entrevista li posava de títol Numax, la nostra universitat, no? Aquesta idea de que cadascú d'ells va sortir titulat per la vida amb el seu propi títol gràcies a la lluita col·lectiva, de primer col·lectivització i després de refús del treball. I acabava en Joaquim dient, compartint aquesta reflexió ja des dels nostres temps, que és cap on anirem. Diu, avui el treball és un bé desitjat. Això estàvem a 2005, eh? encara no havia passat tot el que ha passat. Avui el treball és un bé... 2005, el mateix any del taxista full, per cert. Avui el treball és un bé desitjat. Ha estat tan forta la reconversió d'aquests anys que la figura de l'obrer s'ha convertit en una situació somiada. Segurament arribarà el moment en què aquesta figura ja no serà desitjada i aleshores hi haurà una situació radicalment nova. Un nou refús del treball, aquesta vegada total. Penso que ha de produir-se. Tant de bo me la pogués imaginar. La meva pregunta és, ens l'estem imaginant ja? D'alguna manera estem posant en joc pràctiques i formes de vida que potser estan duent a terme aquesta segona, no? Aquesta segona experiència de refús del treball, en aquest sentit que jo deia, de refús de la subjectivitat capitalista i de tot allò que ens lliga a l'esclavitud de la salarització i la laboralització de la vida? Jo crec que d'alguna manera sí. No vol dir que això sigui una situació victoriosa. Aquí no estem parlant de victòries i derrotes en termes, com diu en Joaquim, no? En termes objectius. Estem parlant de què està passant, no? Per tant, en Joaquim ja no hi és,
Però potser, d'alguna manera, això que ell diu tant de bo m'ho pogués imaginar, ens ho podem intentar imaginar nosaltres. Bueno, amb aquest imaginari crec que ens ajuda molt, no? a situar-nos en un context menys immediatista. Em sembla que tot ha començat el 2008, tot quan parlem de la crisi, no? No sabem anar més enrere ni buscar altres trajectòries que no siguin les del capitalisme neoliberal, la crisi, les bombolles, la desregularització. I fer aquest pont jo crec que ens pot ajudar molt a entendre això, no? I a imaginar com anar més enllà d'aquesta situació. Per donar algunes altres referències que crec que són importants, i jo no les desplegaré aquí, però les obro perquè les tingueu presents, potser qui ha fet del refús del treball no només el centre de les seves reflexions i pràctiques de lluita, sinó un verdader concepte polític, han sigut els teòrics italians, els filòsofs, pensadors socials, activistes, militants italians de tot aquest grup, entorn molt divers que s'anomena l'autonomia obrera, no? L'operaisme italià. El més conegut d'ells és Toni Negri, però n'hi ha molts altres i de generacions fins i tot gairebé fins la meva, que van fer del refús del treball, del rifiuto del lavoro. De fet, molta gent, si parleu amb gent de generacions més grans, quasi que l'únic que sabien dir en italià aquí era rifiuto del lavoro, era la paraula clau. El rifiuto del lavoro, a través del pensament polític italià d'aquests entorns, de l'autonomia obrera, es va convertir ja no només en una pràctica de lluita i de transformació, no?, subjectiva de la classe treballadora, sinó en un verdader concepte polític. Potser, més que Negri, que és una obra molt més complexa, jo us donaria com a referència, i perquè realment té assajos i articles i algun llibre molt interessants desenvolupant aquesta qüestió, el nom de Paolo Virno. Paolo Virno és un filòsof de la generació de Negri. Per exemple, en l'època del moviment antiglobal va circular molt i va ser molt... Aquí a Barcelona va venir molt i aquest llibre, sobretot, no? La gramàtica de la multitud, per una anàlisi de les formes de vida contemporània. Virno és un filòsof molt exquisit, molt, després a més és filòsof del llenguatge i té un llibre molt bonic sobre els acudits, sobre l'acudit com a pràctica subversiva, no? Com a pràctica de lluita i de transformació. En tots els seus llibres on analitza les diferents maneres com el treball s'ha transformat i ha transformat les formes de vida contemporània, el Paolo Virno converteix la qüestió del refús del treball en una categoria potser ja més allunyada de la pràctica concreta de la vida laboral, que és l'èxode. No? L'èxode com a acció política i, per tant, com a acció que constitueix un nou subjecte polític. No? La multitud, no?, és aquell subjecte polític que es constitueix, que es fa subjecte, és a dir, que es fa capaç d'acció i de decisió i de transformació de la seva pròpia vida, anant-se'n. Anant-se'n de la fàbrica, però anant-se'n també de l'Estat. L'Estat en el sentit, no?, del que ens configura com a, ja no només com a treballadors, sinó com a ciutadans, no?, com a membres, com a súbdits. L'Estat és l'Estat, l'Estat té súbdits, no?, aquest és l'invent de l'espai polític modern. Per tant, aquesta multitud en la que pensen aquests filòsofs italians es constitueix com a subjecte polític en èxode de la fàbrica i en èxode de l'Estat. Cap a on? Perquè, clar, si és cadascú a casa seva, no, aquí no hi ha subjecte col·lectiu, no hi ha subjecte polític, hi ha retirada, hi ha salvis qui pugui, que és part del que està passant avui també, no? Es constitueix com a subjecte polític, com a subjecte col·lectiu, diuen ells, configurant una esfera pública no estatal. És a dir, una esfera pública no estatal, és a dir, un vincle social nou que no passa per l'Estat i que no passa per les relacions capitalistes. Aquest, ara ho dic molt ràpidament i molt esquemàticament, però crec que és una reflexió interessant que jo ara, en l'última part del que vull desenvolupar, intentaré portar més enllà. Perquè la crítica que molts vam fer en el moment en què vam rebre, no, tots aquests plantejaments, quan Virno venia per aquí, quan Negri venia per aquí, quan llegíem tots aquests llibres, és que l'èxode
posa l'accent en aquest moment emancipador, sustractiu, no? Desocupador de l'ordre, no? L'anar-nos en la deserció com a acció política i no com a egoisme particular, però no pensa què passa després, què passa més enllà d'aquest èxode, què fan els que se'n van, on van. Aquí n'hem vist a uns dient, bueno, jo m'aniré al camp, jo estudiaré, jo... El que sé és que no em deixaré tornar a explotar, val. Però, aleshores, jo crec que nosaltres, per condició del nostre temps, som aquests que ens n'estem anant contínuament a tot arreu. Podem pensar què fem amb aquest anar-nos, com constituir-nos, no?, en aquest èxode col·lectivament i com crear vincle social en aquesta acció, no?, en aquest èxode, i portar-la més enllà. Aquesta, jo crec que és per nosaltres, no?, ara la gran qüestió de l'èxode, no?, de la fuga, de l'escapar-se, en pot sortir, és la condició des de la qual podem crear noves formes de vincle social i crear, per tant, realitat vivible, no?, que estem parlant d'això, vida vivible a partir d'aquí. Perquè, per una altra banda, tots sabem que el capitalisme també va saber recuperar tot aquest desig d'una altra vida, aquest desig de flexibilitat, d'obertura de possibles, de projecte personal, fixeu-vos que Numax acaba amb projectes personals, i el mateix capitalisme es va tornar flexible, rizomàtic, adaptable, fluid en lloc de rígid, i això que en diem ara precariat, no?, i la precarització de la vida, és també la forma com el propi capitalisme ha fet seu aquest desig. No? Això, per exemple, en un altre llibre que va tenir molt d'impacte en aquests mateixos anys 90 i 2000, en què es donaven tots aquests debats, que va ser aquest totxo de Luc Boltanski i F. Chiapello, que es deia El nuevo espíritu del capitalismo, que va ser un llibre que, més enllà dels cercles, diguéssim, més de ciències socials o de que vam llegir tots i vam discutir molt, i aquests també van venir per aquí, i tot, diguéssim, va ser un llibre que va marcar una manera d'entendre moltes coses. Ells analitzen, la segona part del llibre té dos títols que es diuen De construcció del món del treball i d'habilitament de les defenses del món del treball. És a dir, aquesta fuga, aquest desig d'escapada, el capitalisme també el va saber aprofitar per desmantellar totes les formes que s'havien donat, des del sindicalisme fins a les comunitats de treball, fins a la identitat treball que feia que la solidaritat funcionés entre determinats grups i determinats contextos, per desmantellar les resistències i tota forma de contrapoder en l'àmbit laboral. Per tant, ambivalència, no? El que tenim és una història ambivalent, una història molt ambigua, una història d'efectes contraposats, on, si la mirem des d'un cantó, hi ha un desig que s'autoafirma, no? I una fi de la classe obrera executada pels propis fills de la classe obrera, que no volen seguir sent, no?, el que estan destinats a ser, i alhora una recuperació d'aquests desitjos per part del capital que els converteix en vides posades a treballar. Com? A partir dels seus propis desitjos, que som nosaltres, no? Nosaltres, amb els nostres projectes vitals, amb els nostres desitjos, amb el nostre refús a determinades formes de vincle i de submissió, som aquests jos marca, no?, aquestes vides posades contínuament a treballar, estiguem remunerats o no, estiguem assalariats o no, estiguem... però, de totes formes, estem en relació d'explotació contínua, no?, respecte de nosaltres mateixos. No? Aleshores, com sortim d'aquesta ambivalència, més enllà de fer-ne una crítiques acurades, com anar més enllà d'aquesta, no?, d'aquesta situació de doble fil, de doble cara? Com de qualsevol situació de la qual no se sap com sortir, es pot sortir tirant enrere, quan es perd, pot dir, doncs tornem a fer el camí enrere, i és quan sentim, doncs, tots aquests discursos que fa tant la dreta com l'esquerra, com qualsevol que no sap què dir, que és tornarem a crear riquesa i llocs de treball. Doncs això sempre es pot tornar a dir, una altra cosa és que ens ho creguem i que tingui cap sentit de tornar a fer en la situació del nostre temps. L'altra opció, sempre que ens perdem, és sortir endavant, encara que no sapiguem exactament quin és el camí. I en aquest sentit és on jo deia que crec que cal plantejar un més enllà de l'èxode, és a dir, no voler tornar a la, com deia el Joaquim Jordà, hi haurà desig de ser aquells que no volíem ser, no?, una altra vegada, és a dir, quan ja no sapiguem
què fer de nosaltres mateixos. Voldrem que els nostres fills tornin a la seguretat del vell obrer, a la dignitat d'aquell treball que s'ha perdut. No caiguem en aquesta trampa, anem més enllà. Què vol dir anar més enllà? I aquí és on faré una petita reflexió filosòfica en aquesta última part de la meva intervenció. El que us deia al principi és que per mi, si algun interès té i alguna radicalitat té política la tradició del refús del treball, és que no és només el refús concret de determinades activitats laborals, sinó que és el refús de la subjectivitat capitalista. Ho han dit molt bé, de l'explotació, sigui de l'amo o sigui pròpia, no? El no voler ser explotat com a condició per una vida digna. Per tant, el refús del treball és transformació subjectiva. Aquest descobriment que se'ns explicava en Joaquim Jordà, no? Lluitant junts, van descobrir que tenien una vida, que el volien viure, i que volien que tingués sentit, i que no volien que fos qualsevol cosa. Per tant, jo crec que el que està en joc avui és aprofundir i portar més enllà aquesta transformació subjectiva que fa que avui, des de molts moviments socials, des de moltes aproximacions diverses, estiguem intentant articular teòrica i pràcticament qüestions entorn de la dignitat, de la vida digna, del bon viure, tots aquests termes que crec que en David en va parlar bastant aquest dimarts, i que estan atrevessant d'alguna manera els plantejaments que també des de diferents disciplines i experiències s'estan fent. I és en aquest fil, no, que jo crec que moltes dimensions del que està passant avui prenen sentit i poden ser enteses no només com a respostes a la crisi, sempre és la resposta sempre és perdedora, no? Si el poder, no, té la primacia en l'acció, a nosaltres només ens queda respondre. Podem veure al revés. I que això és una de les grans virtuts de l'autonomia italiana, ha estat girar precisament aquesta mirada, no? I com ho podem fer? Jo, així és molt, molt a l'engròs i molt a l'obèstia, crec que hi ha com tres, i aquí ja també incorporo part del meu treball, com tres eixos importants, no? A l'hora d'endinsar-nos en aquesta subjectivitat digna, per dir-ho d'alguna manera, en les condicions dels nostres temps. El primer eix que crec que hem de pensar i desenvolupar i no perdre mai de vista i no negar, sobretot, és passar de la denúncia de l'explotació, que d'alguna manera és una condició objectiva, no, de determinades relacions socials, a el malestar social. El malestar social, l'explotació, es pot analitzar dins i fora de l'àmbit del treball, però en el fons sempre té relació amb l'activitat laboral. Si avui ja som vides posades a treballar i no només treballadors capturats a la fàbrica, el malestar social travessa molts més àmbits de la vida que no és només el treball. Aquests subjectes capturats per l'explotació fabril avui som vides que emmalaltim, no? Vides que vivim malament, però no només que estiguem capturats pel treball, és que vivim malament, hi ha un mal viure, en contrast amb el bon viure, no? Hi ha un mal viure que travessa moltes dimensions de l'existència, perquè també el treball ja no és una dimensió clara de la vida, no? Atravessa moltes dimensions. Les vides posades a treballar, en aquest sentit, per tant, les vides explotades en moltes dimensions de la vida són subjectivitats malaltes, no? I aquest malestar social, aquesta misèria de la vida quotidiana de la que us parlava al principi, que crec que és el nus, no? El nus a deslligar, però on es visibilitzen i es troben molts fenòmens de la nostra contemporaneïtat, i això si mireu qualsevol taula de novetats de ciències socials, tot va d'això, no? Les psicopaties lligades a la vida contemporània i que tenen a veure amb aquest malestar social. Això és una de les coses que des de Dinero Gratis, que era des d'on jo partia i que va ser la meva experiència més diguéssim, ja en el meu temps, entorn d'aquestes qüestions, vam escriure molt sobre això. En el paper que us han passat, en els que esteu inscrits, hi ha fragments de manifestos de Dinero Gratis d'aquells anys, això és anys 90, primers dels 2000, i apel·làvem aquí, no? Quan encara tothom vivia de l'èxit postolímpic, de l'èxit de la globalització, no? Aquells anys 90 en què semblava que tot anava bé i tot anava millor,
i abans de que punxés la bombolla vam punxar una mica aquest fals benestar, no? Aquest fals èxit, no? I dèiem coses com aquesta. La campanya Dinero Gratis no neix vinculada a cap esdeveniment polític concret, tampoc és una reivindicació, és una proposta d'experimentació que dona nom al malestar compartit per precaris, parats, assalariats, per tu, que tens tan poc a veure amb mi, per mi, que ni tan sols sé què sóc. No? La identitat treball ja es difuminava, no? Això, el que ara s'han acabat dient els ninis, no? I era una condició de no ser res. No? És el malestar de tots els que ens resistim a les formes de submissió que el diner reparteix i imposa amb les seves dues armes implacables, la por i la soledat. La por i la soledat com les dues armes del diner, del codi binari, tenir o no tenir diners, i des d'on es viu aquesta violència del diner. Dinero Gratis va ser una campanya violenta, provocadora, no? Violenta contra el sentit comú, que seguia dient no, però jo tinc una feina, no, però jo tinc uns projectes, no, però jo soc freelance, no, però jo tal, no? Seguia aquell moment en què, a més, feia vergonya dir que no ho tenies clar i que no sabies molt bé, no? Cap on aniria res de tot això, però tothom havia d'estar subjectat a aquest sentit comú. Però Dinero Gratis també era un gest un crit de complicitat, no? de complicitat des de l'honestedat, de què és la vida quan pateix, quan se sent miserable i quan vol, com deia el taxista Full, una altra cosa, no? Potser que la vida sigui això. Bueno, hi ha més textos en el material que us han passat, i si no, en la web aquesta, sindominio.net, el Dinero Gratis, podeu trobar tots els textos, els cartells, que es va fer tota una campanya gràfica a Barcelona, que ara, com que vaig molt malament de temps, no us explicaré, però que potser alguns recordeu, no? I que deia coses com això, no? Darse dinero, libera el dinero, no queremos trabajo, queremos dinero. Aquest era les mans del Bastallà, i a sota posava Pastallà, això va provocar moltes gires a molta gent, però era el cartell aquell de les mans blanques, etc. Per tant, primer eix de qüestions que ens toca aprofundir i tractar i treballar és assajar la mort. Ja no puc parlar d'explotació avui, és parlar de malestar social i a molts nivells de la vida. Això, primera qüestió. Segona, de la comunitat laboral, amb Numax encara veiem una fàbrica, no? I uns treballadors que des de la lluita col·lectiva aprenen que volen viure d'una altra manera. El taxista Full, quan la veieu, veureu la comunitat de vida d'una casa ocupada, per exemple, no? Allà també hi ha una comunitat que es reconeix i es posiciona, no? I troba des d'allà unes altres perspectives. D'aquest tipus de comunitats, el que jo he intentat en els meus treballs i llibres és anar cap a la idea de món comú, que va més enllà de l'estricte i del sentit restringit de la resposta comunitària. És a dir, que refer-nos subjectivament, no? A travessar la por i la soledat que el diner ens imposa, no implica necessàriament posar-nos a viure en comunitat, en un sentit formal. No vol dir necessàriament trobar comunitats de treball que potser ja no poden existir en les seves formes anteriors, i no vol dir necessàriament ocupar cases junts o fer vides... tota aquesta nostàlgia de la comunitat, no? Només junts ho podrem. Què vol dir junts avui? Junts per mi vol dir reposicionar allò que som en un món comú, i un món comú és la realitat que compartim, visquem o no visquem en comunitat, i donem una forma o una altra a les nostres formes de vida, no? La vida metropolitana, la vida moderna, hi ha tota una dimensió de l'individu, com deia el Joaquim Jordà, que també és important. Per tant, des d'aquí, què vol dir per nosaltres saber-nos junts? Saber que la vida és un problema comú i assumir les conseqüències de que la vida és un problema comú i no necessàriament un problema comunitari, no? Jo crec que aquí hi ha una distància que obre també moltes possibilitats de pensar-nos des d'una subjectivitat compartida, política, per tant, no? Constituent d'un nosaltres solidari i d'un nosaltres antagonista amb tot allò que ens fa mal i que ens fa malalts i que ens fa miserables. I que per tant aquí hi ha també tot un, no? Tot un camp de recomposició política, no? D'un subjecte en plural des de saber-nos això, no? Des de posicionar-nos en un món comú. Això també ho podem
parlar més, no? I en el debat. Curiosament, repassant aquests dies el nou espíritu del capitalisme, que feia molts anys que no l'havia tornat a obrir, hi ha un moment que al voltant, jo no el tenia ni subratllat, perquè no que al voltant que la Chiapello, a la pàgina 466, diuen «Esta perspectiva crítica, o sigui, poder ser crítics amb aquesta condició contemporània del capitalisme, supone, en primer lloc, la existència d'un mundo comú». I vaig pensar, veus, algun dia ho havies de... l'inconscient com funciona, perquè algun dia em devia quedar aquesta frase i aquí m'ha portat, no? Sense món comú, és a dir, sense saber-nos en l'horitzó, en la base, en el pressupòsit d'un món comú, no hi ha resposta que no sigui en el fons particular. Fins i tot la comunitària. És a dir, hi ha tota una tendència comunitarista, no?, actualment, que en realitat és una resposta particular als problemes comuns. És a dir, nosaltres ens ho resoldrem així, vosaltres us ho resoldreu així, aquests, aquells, és a dir, són respostes tan particulars com les individuals, si no parteixen d'assumir el compromís radical amb un món comú. I finalment, tercer eix de qüestions que jo crec que estan a la taula dels nostres temps és, i aquí crec que en David en sap molt d'això, desplaçar el problema de la renda, del diner com a renda, no? Del diner ja no només com a salari, sinó com a renda, al problema de la riquesa. Redefinir el sentit de la riquesa en una situació, ara fins aquí només hem parlat en termes de treball, però si parlem en termes de capitalisme, no? Estem en una... A la situació del nostre temps és bàsicament la de l'esgotament del paradigma del creixement econòmic. El creixement econòmic és la garantia per poder pensar també en termes de creixement dels llocs de treball, de desenvolupament, de progrés, de benestar, en termes, no?, de millorar la vida. Això jo crec que és la gran premissa sobre la que en el discurs seguim funcionant i que en la realitat ja no funciona. Com redefinir en aquest context el sentit de la riquesa? Crec que la riquesa i la dignitat van juntes, no el benefici ni el capital, sinó una vida digna és una vida rica, en algun sentit, no? I aquesta riquesa, com ens la podem reapropiar avui, no disputant-nos només el botí, no?, quan es queda cadascú, sinó el valor. El valor de la vida és el que està, jo crec, en joc avui. I aquí és on jo crec que tenen molt a dir fenòmens tant disciplines com experiències col·lectives com les que us posava en el text que us he enviat, que ens situava tres: el zapatisme, l'economia feminista i el decreixement. Són tres grans noms per coses que engloben moltes, moltes coses i que hauríem de matisar molt, però com que vinc així a llançar de tot, ho dic així. És a dir, el zapatisme, per la manera com va ressignificar la paraula dignitat i la va portar d'un terreny més aviat ètico-religiós cap a un terreny de praxis política des de la construcció de verdaderament d'autonomia social, en aquest èxode també zapatista respecte a l'Estat i respecte al capitalisme. L'economia feminista, i aquí podríem incloure també l'economia social, cooperativa, etc. Però concretament l'economia feminista ha posat molt l'accent en aquesta pregunta que jo he anat fent al llarg de la meva intervenció sobre la vida vivible, la vida, no? No només la vida pagable, sinó la vida vivible. Aquí quasi tots segurament podem pagar les nostres vides, una de les coses que les puguem viure, no? Aleshores, no és la vida pagable, sinó que és la vida vivible, i això l'economia feminista ho ha posat en el centre i ha ressignificat des d'aquí la noció de treball, la noció de renda i segurament també la noció de riquesa, que és, jo crec, cap on hem d'anar. I finalment, el decreixement, que també faig servir una sola paraula per dir moltes coses, com a conjunt de perspectives, desenvolupaments econòmics, etc., que estan assumint precisament el canvi de premissa. Ja no podem seguir pensant-nos des de la condició del creixement econòmic com a premissa per la millora de les nostres vides, sinó que cal canviar el punt de partida i englobar també moltes dimensions de les nostres vides. Des d'aquests tres eixos, jo crec que, i tot el que els atreveixa, crec que tenim moltes eines avui, i no vinc a fer discursos prometedors, sinó que realment allò que en Joaquim Jordà no sabia imaginar
ens ho estem imaginant des de fa molt de temps de moltes maneres, no? I ho estem fent. Per tant, jo crec que la clau està en aprofundir, com deia, aquest èxode, no? I convertir-lo en força constructora de vida digna. I amb això jo deixo moltes coses obertes que espero que tinguem temps de poder parlar, discutir, tanta estona com vulgueu. I com que se m'han anat ocorrent coses pel camí, ja si compartim més materials ja ho podrem fer també mentre vosaltres continueu el curs. Gràcies. L'èmfasi en aquesta, per una banda, en el moment del refús, de l'èxode, d'allò que obre, no? I que hem de continuar pensant, i en la dimensió, perquè és la meva, és el que jo sé pensar i explicar, diguéssim, subjectivo-política d'aquest moment d'alliberament, no? Evidentment, quan jo ara al final molt ràpidament deia: i això vol dir avui no només anar-se'n, sinó construir realitat vivible, vincle social. El vincle social pren forma a través de moltes eines, institucionals de molts tipus, relacionals, afectives, jurídiques, organitzatives, és a dir, no es viu així. Per això fins i tot he fet una crítica a aquesta mena de comunitarisme que sembla que, no? Si ens posem a viure junts ho resoldrem tot, no? Perquè si ens posem a viure junts i no hi ha, no? Maneres de no poder viure junts, anem molt malament, no? Per tant, no és un anar-se'n per fusionar-se, no? En una fora de la vida social, sinó al revés, per crear realitat social des d'on transformar les fàbriques, doncs seguirem produint, no? Seguirem treballant al camp, seguirem anant al metge, seguirem anant a l'escola, seguirem havent de reclamar que ens han intoxicat amb no sé què, és a dir, tot això. Però la pregunta política és qui, no? Qui, en el sentit, quin nosaltres, no? Quina subjectivitat, en aquests termes més filosòfics, fa això. I jo el que trobo interessant de tots aquests fenòmens és com aquest qui es refà a si mateix obrint una distància, no? I obrint una distància que es pot fer de moltes maneres i des de molts llocs, és a dir, la pots fer des de la universitat sense anar-te'n de la universitat, però és molt diferent, diguéssim, identificar-te amb el teu rol, no? De treballador universitari, no sé què, no sé quantos, que obrir aquesta distància entre aquesta vida laboral i aquesta vida vivible allà on treballes, on vius, on comparteixes, no? Doncs clar, diguéssim, queda molt sesgat en aquest aspecte, però jo crec que implica aquesta dimensió més de recomposició política, no? Sí. Penso que és interessant replantejar l'evolució de la riquesa, no? És a dir, perquè sempre m'ha semblat bastant curiós que es mesuri la riquesa d'un país a través del PIB, el Producte Interior Brut, no? Perquè hi ha una anècdota fàcil de dir, bueno, si en aquests moments hi hagués un terratrèmol i la meitat de la ciutat es quedés destruïda, el PIB ho mantenia. O n'hi ha prou que augmentin els accidents un cap de setmana, una setmana santa, etc. És a dir, augmenta, perquè com es medeix a través de les transaccions monetàries, doncs, com més catàstrofes hi ha, aparentment més riquesa es produeix. Per cert, que hi ha un llibre que no he citat i que és bastant suggerent, encara que estic menys radical, que és del Patrick Vivere, sobre l'evolució de la raó que cal redefinir la riquesa. No el conec. Patrick Vivere va ser el que va promoure també que l'Estat assumís la línia de desenvolupar l'economia social, no?
això va ser començant en els anys 80, i després va fer un ràpor que li va encarregar un rocar, i que després ell evolucionant més cap a posicions alternatives, diríem, no? Però és molt, és el, a nivell és molt sujet. Sí, però ara ja s'ha constatat que les formes de, com s'ha dit, economia col·laborativa, economia social, cooperació, etc., neix sovint amb una vocació no mercantil. Però la dinàmica social i econòmica tendeix a la mercantilització. No? És a dir, i és veritat que hi ha pràctiques no mercantils, però les que es desenvolupen més és quan es mercantilitzen. No? I això, i per tant, segurament és millor, però és el mateix sistema. No? És a dir, es va a treballar, s'ha de ser competitiu, etc. No? És a dir, acabo de llegir ara un text que és interessant sobre s'ha de, en lloc de partir de la fàbrica, partir de la ciutat, etc. Però que és veritat que la ciutat no només és reproducció social, és també acumulació de capital, a més sense producte, diguem, no? Sense producte material. Però després es mercantilitzen aquestes activitats cooperatives, etc. Per què? No, perquè la gent s'apunta a certes coses, és que això és més barat. No? És més barat, tu pots compartir els cotxes o compartir... per exemple, ara, com es pot anar de vacances a l'estranger? Una de les maneres pròpies de les classes mitges més que les classes treballadores, intercanviar les cases. És a dir, que per això pot estar bé, però sortir no és quedar-se en el mateix sistema, finalment, de les relacions mercantils, diguem. Clar. No, per això jo posava les tres cares, no? Agafant-me en aquests, així, per situar-nos a economia social, col·laborativa, etc., zapatisme i decreixement. És a dir, si l'economia col·laborativa, com la col·lectivització de Numax, es dona en un entorn d'alta competitivitat capitalista, doncs bueno, això acaba amb autoexplotació, que és el que està passant a moltes cooperatives, amb molts autònoms i a la majoria de fenòmens d'aquest tipus, com en qualsevol altre àmbit de treball, de producció i de consum. La cosa és... aquest mercat, com menja tot, està en situació avui, no?, de seguir produint i generant promeses de vida millor com ho havia pogut fer el capitalisme en altres etapes? Jo crec que no. Per tant, diguéssim, hi ha una situació en la que el límit mateix del sistema ens posa en la necessitat d'haver de posar-nos nosaltres també en aquest límit. Ens hi podem posar com a víctimes, i per tant, no? O ens hi podem posar diguéssim, buscant sortides que no siguin parches i que no siguin d'alguna manera sortides endavant. I aquest és l'element que jo trobo que és una situació nova respecte a altres etapes anteriors d'això mateix. Per tant, no sé, jo aquí veig un repte que no es cobri més marge, és que ens posa més al límit a tots plegats, no? Per tant, és a dir, sí, compartim cotxes perquè ens surt més barat que comprar-ne cadascú un com havien fet les generacions anteriors, però és que alhora, si seguim produint cotxes com fa la Volkswagen, clar, ens estem carregant no només l'economia de cadascú, particular, individual, etc., i la promesa del que era una vida, no?, una vida de classe mitja o una promesa, sinó que ens estem carregant el lloc comú mateix on té lloc aquesta vida. Per tant, aquí hi ha una dimensió nova que la prenem poc en consideració, perquè sembla un problema dels ecologistes. No, és que ja no és un problema, és el problema del capitalisme en aquests moments. No? Aleshores, aquesta subjectivitat capitalista que refusem s'ha de posar en relació també amb això.
I aquí jo crec que realment és la situació del nostre temps és aquesta, no? Per tant, ja no és només en termes de mercat, és en termes de món, no? De món en molts sentits, eh? Món planeta, de món espècie humana, de món capitalisme global, i per tant, bueno, això no, diguéssim, encara que sembli que ens anem a la totalitat aquella que mai es podrà canviar, és que ara la totalitat és tan concreta, perquè és la vida de cada un de nosaltres reproduint, no? aquest sistema, fins i tot quan, no? quan ja estem en contra, que realment ens posa la situació molt a l'abast de les nostres mans. Eh? Sempre és clar. És part del final d'una època. Totalment. És que per mi és claríssim. Sí. Sí, que ja no és el discurs moralista de no està bé que cadascú de nosaltres tingui un cotxe. No, és que ja no es pot produir així. Hòstia, això ja no... I bueno, jo crec que és anar a l'altura d'això, no? Clar, la segona pel·lícula... O sigui, si la primera, des d'una perspectiva clàssica, pot ser vista com una derrota, la segona és desoladora, perquè, clar, diguéssim, aquells desitjos de vida de la festa, el que han sigut és vides... Excepte uns, que es fan atracadors, el Juan i la Pepi, atracadors d'aquells d'abans, eh? És atracar per viure, vull dir, no atracar per fer mal, sinó atracar per anar vivint, en plan Bonnie and Clyde, així. Però excepte aquests, clar, la resta, doncs, vides... d'una normalitat insuportable quan s'ha lluitat, no? Aquell que tu tenies en el teu text, no? I el Guy Standing també, aquella pintada de lo pitjor acabar sent... A la normalitat. Doncs, bueno, és una mica... Aquesta pel·lícula recull aquestes normalitats i jo crec que la gràcia de la mirada del Jordà és que sense romantitzar-les, que seria la trampa fer ara romanticisme d'aquest, no? Sinó sense romantitzar-les i mostrant-les amb tota la seva... trista normalitat, alhora mostrar la seva dignitat. No? I la dignitat és, hi ha algun moment que ho diu, no van fer res que no volguessin fer. Que no vol dir que s'hagin inventat la vida de zero, no? No és dir ara faré la vida de zero i serà tota com jo vull. No, no és com tu, la vida mai és com tu vols. Però pots, no? Però l'aprenentatge de la lluita què fa? Que dintre d'aquesta vida, que no és com tu vols perquè el món no és com volem, no tornis a sotmetre't. I d'alguna manera mostra que són vides que ningú, un porta un bar, l'altre fa no sé què, no els veuries mai. A més, l'efecte és bonic perquè dius, de sobte és la gent que he vist sempre a la meva ciutat. Per tant, hi ha dignitats no visibles en aquella gent que senzillament et serveix un cafè, et fa no sé què, no sé quantos, i penses que... I aleshores, aquesta dignitat secreta, per dir-ho així, no? Que no és clandestina, perquè no és amagada, els ha donat una vida, es mostra molt bé en aquesta pel·lícula, i no és gens triomfalista, perquè és la història de la transició, o sigui, és la història d'una realitat política que no va estar a l'alçada del que podien haver estat, no? Deixar espai en aquestes lluites i aquests desitjos. Però, i només n'hi ha un que plora, al final, que és un fill mut, d'un que ja ha mort, i és molt, aquest plor final és molt bonic, perquè no és un plor de derrotista, sinó que és un plor expressiu, és un plor d'emoció, no? És el plor del que reconeix, o sigui, del que coneix, perquè passa en la pel·lícula anterior, bueno, hi ha tota una situació com festiva al final, però molt més tètrica, passa en la pel·li interior, i doncs el fill, aquest fill plora, això, i veus tot en aquest plor, no? El que ha estat, el que no ha estat, la dignitat d'un pare, de saber qui va ser el seu pare, i alhora plorar. No? I bueno, jo us recomano molt que les veieu les dues, perquè jo crec que hi ha hi ha tota una lectura que es pot fer des d'aquesta noció de dignitat que busquem dir de tantes maneres, molt interessant, no? I això és molt rap, molt, de la que es pot aprendre molt.
No, es una precisión importante que por focalización o acento en una serie de cuestiones no he entrado a definir del todo, pero que, digamos, cuando yo decía es el rechazo al trabajo al que yo he vinculado otras formas más cercanas de vida digna, decía, no es, digamos, la expresión del derecho a la pereza o al ocio o a no sé qué, que también tiene sus tradiciones y sus, sino el rechazo a la subjetividad capitalista, ¿no?, que hace del trabajo la identidad y el vínculo social, económico, material, simbólico, ético, moral, único para ser, ¿no? Liberarse de eso es liberar la actividad, no es tumbarse al sol, es liberar la actividad de esa subjetividad y de esa sujeción, ¿no? Por lo tanto, en este sentido, tú lo has precisado mucho más, pero totalmente claro. Jo una mica la idea que deies, jo la teva posició és produir-se i pensar reivindicar l'internament del treball, perquè ho he dit que està molt bé. El problema és no només com a activitat, o sigui, com a activitat que pot ser també creativa, enriquida per un mateix i tal, sinó també perquè penso que fins a quin punt podem renunciar, o no és just, d'alguna manera, esperar que tots contribuïm a que les coses passin i tinguin endavant. Vull dir, un treball creatiu o artístic, o sigui, evidentment també és necessari, o sigui, no estic dient de produir només recursos, no? O sigui, o per cobrir necessitats, bueno, els que considero una necessitat vital també, no? O sigui, la qüestió. No, però crec que en certa manera, si ens entenem a tots com un tot, també és en certa, bueno, és exigible fins a cert punt que tots hi contribuïm, evidentment, repartint-ho millor, amb unes condicions mínimes, o sigui, crec que més que refusar el treball, o sigui, sí que hi ha aquest refusar el treball, o sigui, sí que entenc el refusar la subjectivitat capitalista de com s'entén el treball, però el treball entès com a activitat, com a ocupació, crec que fins i tot és enriquidor individualment i necessari col·lectivament, o sigui, necessari o exigible fins i tot col·lectivament. No? Clar, però la meva pregunta, que crec que connecta amb totes aquestes experiències, és som capaços de, ara amb una paraula que no sé si existeix, però per entendre'ns, de deslaboralitzar el treball, és això, no? Per això jo al principi deia més vida, he dit vida-treball, diguéssim, molt esquemàticament al principi, i després he dit vida vivible i vida laboral. Vida laboral, quan diem full de vida laboral, sabem tots molt bé què vol dir. És una determinada manera, no?, de canalitzar, de codificar, de remunerar, d'identificar quina activitat és treball i quines no ho són. I això és el que l'economia feminista, per exemple, ha desmuntat molt bé. No reivindicant la no activitat, sinó que un altre sentit del molt més ple, molt més ric, molt més complex, molt més que la categoria treball que ens ha conformat com a treballadors en la modernitat i en el capitalisme, no? I és aquesta la crítica que jo feia i que tots aquests fenòmens desmunten molt, fenòmens, disciplines, ciències socials actuals, moviments socials, i des de molts llocs s'està fent una crítica molt efectiva i en aquest sentit deslaboralitzant el treball o l'activitat o el fer o el crear o les que mira si en tenim de paraules, a més no sé per què n'hem de tenir una només, no? Treball, tot és treballar, no? Els nens ara ja si no estic treballant, no, que estàs dibuixant o estàs llegint o estàs pensant o estàs plantant un tomàquet o estàs... o sigui, el fer és múltiple i és ric. El treball, com l'hem categoritzat, és pobre perquè buida de contingut, buida de sentit, buida precisament d'aquesta riquesa, tal com l'hem categoritzat històrico-socialment, després el podem tornar a omplir de tots els sentits que vulguem, si l'alliberem d'aquestes condicions, no? El primer, no?, que és un tema seriós, no? Quan i aquí a l'assemblea de Numax surt molt, i tots els que hem estat en col·lectius i tots els que hem buscat formes d'autoorganització, encara que sigui de la cosa més
tonta, sabent que és, no, la dificultat de diguéssim, d'un compromís lliure de d'obligació externa, no? Ara jo no diria que no, és a dir, jo no he parlat contra la disciplina en cap moment. La disciplina més dura que la disciplina que un mateix es pot imposar, no en conec cap altra, no? És a dir, el que estem parlant és de formes de compromís, de formes de confiança, de formes de reciprocitat, de formes, no, de aleshores, part, jo crec, d'aquesta subjectivitat subjecta al poder, no, d'aquesta és haver incorporat, no, la noció de que la disciplina només pot ser aquella que ens vingui d'alguna manera obligada des d'una, no, des d'una instància externa, sigui el patró, sigui el càstig, ara és el, ara es fa amb diners o es fa amb penalitzacions, és igual, no? I això, per desgràcia, és que fins i tot a l'escola s'aprèn això, no? Si no em castiguen, no ho faig. Bueno, doncs, no ho sé, però clar, aleshores és que per mi no cal ni començar, no? Perquè si no som capaços de generar amb tota la humanitat de la que estem carregats, amb tot l'egoisme que ens atravessa, amb tota la mandra que portem a sobre, amb tot l'escaqueo que ens fa humans, és igual, amb tots aquests materials, no som capaços de pensar-nos recíprocs, compromesos en allò que, no, que construïm junts, que és el viure. Si necessitem un pare a casa que ens digui X, si necessitem un amo tal, si necessitem una mestra a l'escola que ens estigui, bueno, doncs, bueno, hi ha tota una concepció de l'humà o de lo social, igual no sé si és antropologia, si és què és, però bueno, és, aleshores s'han de prendre un tipus de respostes. Quins poders ens poden fer funcionar millor? Jo no estic en aquest lloc. Penso que realment si alguna cosa ens fa, bueno, si en alguna cosa consisteix l'emancipació, és en totes aquelles pràctiques, ideologies, conceptes i experiències que ens fan més lliures en aquest sentit, i més lliures vol dir més recíprocs i més capaços de donar-nos confiança i compromís els uns i els altres amb totes les imperfeccions que vulguis, però la direcció d'un subjecte emancipat per mi ha de ser aquesta, no? Amb tots els fracassos que vulguis, però ha de ser aquesta. I respecte a lo segon, no he entès molt bé que aquesta disjuntiva entre tot allò que té a veure amb la vida i el salari, què volies dir amb això? Volia dir que la pràctica, el que hem portat amb una certa experiència, és que al final, tot i que tot hi ha de ser el compliment, a les reivindicacions, en l'àmbit laboral, tot acaba pivotant sobre el salari. I no, fins i tot quan aquest salari, és que la gent està cobrant 300 euros cada mes, que vols que, lògicament, no, estem parant fins i tot les capes assalariades més benestants, entre cometes, i que per tant no els hi ve d'aquí, no deixaran de menjar aquell mes per això. En canvi, quan parlem d'elements de disputar organització del treball, autonomia dels dormitoris, que no pugui canviar el dret quan dormim pagat, és a dir, recuperem espais d'autonomia i organització, en comptes d'estar disputant constantment com ens els compensen econòmicament, la tensió, diguéssim, col·lectiva de lluita, de va fent la vaga, no va fent, desapareix tot. De salut laboral, la qüestió és que s'ha matat gent en aquesta empresa per això. És que això provoca càncer, està demostrat. Exacte, és el que t'anava a dir. És la tercera, és el tercer eix, sí. Però col·lectivament, diguéssim, sí. Però és que perquè hem restringit, no, el sentit de la riquesa a la renda econòmica, no? El salari o... I clar, la riquesa què és? Clar, per això. El diner és el que et dona llibertat. És el que et dona llibertat d'escollir. Per això crec que és molt important, amb el problema efectiu, defensar la renda bàsica, per... I no dir, ja li donarem protecció social, ja li donarem una bossa d'aliments, no? És a dir, la llibertat és poder comprar el que vols, no el que et doni la bossa d'aliments. Clar, però això el David, en l'entrevista, crec que és, ho dius, en un dels dos materials que havies enviat, hi ha un moment que ho dius, no?
dius, també pot haver una versió neoliberal de la renta bàsica, que és precisament aquella que digui ja et pago X i tota la resta, que quedes, i llavors desmantellar des d'aquí tot un altre sentit de la riquesa col·lectiva, que no és no, la teva assignació individual monetària. I clar, això és molt interessant, jo, clar, és veritat. I de fet, sempre hi ha un personatge que diu, ja veuràs com la renta bàsica la farà realitat la dreta. I quan vaig llegir això dic, ara entenc l'argument, clar, és, hi ha aquesta versió monetarista, no?, també de la renta bàsica. Sí, és que és formar un paquet de mesures que tendeixin a no poder desmaterialitzar, però no, per un paquet de mesures. Si t'has de comprar la salut, sanitat, al mercat privat, el propi preu de l'assegurança privada, sobretot si ets una dona en edat de quedar-te embarassada o una persona gran, doncs se't menja la renda bàsica i per tant perd molt potencial emancipatori de tot això, clar, clar. Bueno, aquí hi ha el problema de la desigualtat d'ingressos. És a dir, si es comprimeix molt la desigualtat, aleshores funcionen els serveis col·lectius. Si hi ha molta diferència, aleshores es dualitza el sector privat pels sectors dels ingressos i el sector públic, que aleshores es miserabilitza, que és el que van ara. Ara és el que van ara, és a dir, que diu, no, ja hi haurà protecció social, etc. O sigui, no? Sí, però ja coneixem com eren els hospitals fa 25 o 30 anys. Bueno. És un quart. Molt bé. Moltes gràcies.